Diu que l'últim Sant Miquel alguna cosa va passar. Pregunteu a les donzelles que ara venen a criar. Si és que se'n van posar d'acord o ha sigut l'Esperit Sant, que no coneixia el poble i va dir d'anar sembrant. Això ha sigut un baby boom, que no va ser una patinada, va ser una ballada de reggaeton. Nit, migdia i matinada. Feu-lo a favor, xiquetes, i expliqueu-li el que ha passat. Ell us vol guardar, com li diuen Sant Antoni Bat. Chicho, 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 vivint a Salto de Mata, igual com un bandolero, tu li vas fotre al mortero lo paquet d'un recadero. Mira que estàs fent mal dicho. I vigila per on vas, si vas en bici o en moto. Si tant no tornillo en rosques, com sempre vas, a les fosques, tal i com ho fan les mosques, un dia tu volaràs. Diuen que entre l'Horta de Dalt i Barcelona cauen més dones que olives a la borrona. Sempre se l'han vist galant, doncs no hi ha cap mascle que li passe davant. Totes diuen que és un sant, pregunteu-li la cabereta, que ha caigut al seu encant, i de fort que se li arrecera. Solters, no tinguiu por, que Sant Antoni està aquí. Si convé, treurà el carrot per amansir Estebalí. Al casal fan classes de tota mena. Zumba, salsa, se fan steps. Marc, ja tens bona paciència. I ve gent molt esportista. Se veu que això de suar aprima. I de passo fer unes risses, perquè això sempre els anima. Vet aquí lo més graciós, que venim a fer deport. En lo cotxe entre les cames no sigui cosa que algunes se'ls pugui escaldar la flor. més guapes del món. I de la placeta de Rosona al carrer del Calvari, la gent se toca el cul en paper de diari. Demanar li encanta. Ara bé, quan s'ha de treballar, també és cert que és una corranta. De bones accions i bones idees sempre entenderia. Però si algo no et quadra, ni se t'ocorrisli portar-li la contrària. Mira si té les coses clares, que sempre mira cap amunt. I si en teniu cap dubte, parleu de lo canteraret, que us ho explicarà bé, que va recte com un junc. Jo sóc un àngel del cel i aquí vull fer una parada per fer-vos una xerrada, perquè se'm revol la fel de veure gent enfrontada. Els que hi ha a l'Ajuntament, al govern i oposició, han de tindre per missió que el poble estigui content, fent feina i dedicació. Mireu d'anar tots alhora i doneu-vos en vergonya de donar-nos tanta ronya, perquè sembleu sogra i nora, sempre estirant-vos la monya. Xiquets, lo passat, passat. Fiqueu-vos tots a fer faena perquè al final fotreu pena. Ui, perdó, se m'ha escapat. És que quan me surt la vena... I tots vosaltres, los del poble, deixeu-vos de barallar o això s'haurà d'acabar com la tèrmita en un moble, que acabarà per trencar. Deixeu de moure la brossa, que fa tuf, de veritat, perquè veig que en realitat busqueu qui la té més grossa. Que vull dir la dignitat. Tot això el que provoca és lios i discussions, per fer-ho tot per collons. Se'm calenta la boca i sols dic aberracions. Ja paro en els meus consells, que veig que això s'embolica. I si m'encanto una mica i em donen estos rampells, lo Déu a l'infern em fica. Recupereu amistats i els familiars que heu perdut, si no el dimoni banyut, vos tindrà ben enredats quan estareu al taüt. Feu les paus i no la guerra, que això és que no es faci etern. Feu los dos grups bon govern, per a fer esta terra ho fareu cap a l'infern. A la nova Ajuntament jo us vull felicitar, que vos farà la marraca que fa anys que ja no es fa. L'Ajuntament és molt jove i té molt poca experiència i Sant Antoni ens diu que mai en tenim paciència. Sant Antoni els acompanya i els continuarà acompanyant.
i així vos faran la barraca i més coses durant l'any. La concurrència, que ja pot parar l'eufòria. Aquí s'ha acabat la història i gràcies per la paciència. A sopar i a fer un cubata, com si fos festa major. L'any que ve, més i millor, s'ha acabat la publicata!